Què passa? Allò! Sou pesats ja, hòstia! Fins i tot aquí? Però és que no em podeu deixar tranquil, que ja dic que ja ho faig, Me cago en tot, que ja ho faig, Me cago en... Sí, ho sé, fa molts dies que hauria d'haver gravat aquest vídeo, però jo què sé, les coses van com van, No tinc temps, no he tingut temps, que vols que t'hi faci. Però bueno, ja que m'heu insistit tant, que són uns pesats, el gravaré, vale? Però bueno, ara mateix crec que em falta, no estic disposat per gravar això, o sigui que fem un canvi, vale? Hola, què tal? Doncs això, el que us deia, estava aquí una mica millor ja per presentar una cosa que feia dies que havia de fer i un moment, l'àudio està una mica xungo, no? Espera, una mica d'àudio guai. Doncs ja tenim àudio guai. Bé, doncs, només us falta una cosa. Endavant, careta. Hola gent, què tal? Soc Xen de Luz, benvinguts un dia més al meu canal. Avui el que farem serà presentar els que són per mi 3 youtubers catalans que val la pena tenir en compte. Aquesta elecció no es regeix per si són els millors o no els millors, són un criteri personal i a més he volgut separar-los en diferents estils de canal per tenir una mica més de diversitat. I us explicaré cada un per què m'agrada. O sigui que comencem pel primer. D'aquesta llista de 3 youtubers, el primer que us recomano és la Leopolda Olda. La Leopolda és una youtuber catalana que parla una mica de la seva vida, parla una mica del que li interessa, del que li preocupa, i de tant en tant també fa alguns vídeos de making-of d'algun espectacle en el que participa, perquè la Leopolda és una actriu de musical, o almenys ara mateix és actriu de musical, i la veritat és que és bastant interessant com parla, és bastant entretingut de veure i bastant amè. Els vídeos no són molt llargs, cosa que fa que realment siguin molt amens això de veure i de consumir. I aquí consumim a YouTube. I bueno, mentre dic això, segurament us estic mostrant una mica vídeos d'ella, una mica d'exemples i tal, i us ficaré al seu canal per aquí baix, suposo, per aquí baix. I espero que la seguiu perquè encara que és la més seguida i la que té més seguidors, la idea és que creixi encara més perquè superar una mica, arribar al nivell una mica dels youtubers espanyols i que ens donem a conèixer una mica en el nostre llenguatge. Així que la primera youtuber que recomano és la Leopolda Olda. Doncs vinga, anem amb la segona recomanació dels 3 youtubers catalans i la segona recomanació és Adam del Desert. Adam del Desert és un youtuber que no sé exactament com definir. Com ho defineixo? Diguem-ne que és un youtuber més de gaming, o sigui que puja vídeos jugant a alguns jocs, però de tant en tant fa algun que altre vlog. I de tant en tant fa algun que altre vlog bastant underground. O algun vídeo així bastant underground. Ja ho veureu, us ficaré una mica també, mentre vaig parlant, us ficaré una mica de vídeos o trossos d'alguns dels vídeos que fa. A mi el que m'agrada, sobretot, de l'Adam del Desert, i és el que en general m'agrada de tots els youtubers que segueixo, sigui d'on siguin, és la naturalitat i el fet de veure que la persona que està parlant davant de la càmera realment, o almenys la percepció que arriba, és que és tal com és, tal com parla, tal com s'expressa, tal com es veu. I jo crec que l'Adam és bastant així. Llavors, m'encanta que la naturalitat, la seva naturalitat i la seva forma de tant fer els vídeos com d'editar-los, perquè els edita de putíssima mare, i fa molt riure, em fa molt riure. És un youtuber que en tema de gaming no fa... O sigui, no grava tot el que és
el joc, sinó que va tallant. O sigui, el que fa és directes normalment a Twitch, alguna YouTube, però generalment a Twitch, i el que fa després és muntar els trossos més divertits, els trossos més interessants del vídeo, i en fa un de més curtet, cosa que fa que doncs, el vídeo sigui com més xulo de veure i més divertit. Llavors, no sé, a mi m'encanten els vídeos que fa i realment m'ho passo superbé veient-lo, o sigui que seguiu-lo, també ficaré ara mateix la direcció per aquí baix. I bé, doncs aquest és el segon youtuber que recomano per aquest rànquing de 3 youtubers catalans. Doncs anem pel tercer youtuber d'aquest rànquing. He volgut, en aquesta tercera posició, buscar alguna una mica diferent. De fet, he hagut de buscar-ho més aviat, perquè no seguia a ningú d'aquest tipus. I he buscat i m'ha semblat interessant doncs, buscar una cosa que a mi m'agrada bastant de tema de YouTube, que és gent que fa covers de cançons cantades de puta mare i que les penja i que doncs, és bastant interessant. Llavors, a mi m'agrada molt el tema aquest i he estat buscant una mica algú que quadrés amb això. He trobat l'Elia Periwinkle. L'Elia Periwinkle, que no sé si es diu Periwinkle o Periwinkle. Bueno, no sé. Doncs l'Elia és una noia que això, doncs fa covers de cançons. El que passa és que es fa la currada que al ser un canal en català, totes les covers en general siguin en català o hi ha alguna en anglès, en versió original, però en general totes són traduccions al català, o sigui que molt bé, Elia, molt bé. I en general doncs hi ha diferents, o també ho aniré ficant una mica de fons, hi ha diferents tipus de covers que fa, hi ha moltes d'anime, sobretot de moltes sèries que s'han fet a TV3, i la veritat és que té una veu putíssima mare. Els vídeos de fa més temps, l'àudio doncs, era una mica així justet, però últimament els vídeos que té tenen una qualitat bastant bona i es nota, i està superbé, la veritat, canta molt bé, les cançons estan xules i bueno, si no t'agrada tampoc gaire l'anime, doncs tens també tema de Disney i que us confessaré que jo sóc molt fan de Disney i no tan fan de l'anime, només d'algunes coses, però m'agrada molt el tipus de cançons que hi ha als animes i la veritat és que aquí hi ha algunes. I a més té una cover dels Miserables, de Castle on the Cloud, del musical dels Miserables, el meu musical preferit. Elia, a mi amb això ja m'has guanyat, ja t'ho dic ara. Jo us recomano que mireu perquè la veritat és que canta superbé i a més, doncs, contra més seguidors tingui, més cançons podrà anar pujant i espero que pugi més dels Miserables, sisplau, Elia, pugen més dels Miserables, sisplau. Bé, doncs, aquests són els meus 3 youtubers catalans, els que recomano, n'hi ha molts més. No us sentiu ofesos als altres que no us he dit res, però n'hi ha molts més i n'havia d'escollir 3 i he volgut escollir una mica de varietat. Espero que us hagin agradat, espero que us agradin, espero que els seguiu, espero que els doneu suport perquè hem de recolzar la nostra llengua, que si no la recolzem nosaltres no la recolzarà ningú. I si anem creixent en el sentit de YouTube, en l'àmbit de YouTube, que és un canal que que consumeix molta gent, que és la nova televisió, doncs anirà bastant bé per expandir una mica la nostra llengua i la nostra cultura. O sigui que espero que seguiu aquesta gent o busqueu més youtubers catalans que us puguin agradar. Teniu tots els youtubers catalans que hi ha a la web de youtubers.cat, que també us fico per aquí sota, i allà els teniu tots. Els teniu tots i podeu seguir-los i tal. I com no, sisplau, si teniu ganes de seguir el meu canal, per mi serà un honor i un plaer tenir-vos per allà toquetejant els comentaris, toquetejant els likes i donant-me unes quantes visites perquè això va d'això, encara que no vulguem, vivim per les visites. O sigui, si no veniu a veure'ns, no ens motiva per publicar coses, o sigui que recolzeu els youtubers catalans, sisplau. Bé, doncs això és tot, com ho dic sempre, doneu-me un like, subscriviu-vos si us agrada el meu canal i encara que hagi costat molt publicar aquest vídeo, espero que no m'ho tingueu en compte i el disfruteu, el gaudiu i ens veiem aviat. Adeu!